Personalització. Segurament és una de les paraules més utilitzades en tots els idearis de les escoles. Avui anem a parlar de com a l'Escola L'Horitzó portem aquesta paraula des de l'inici dels nostres temps, en l'essència de la nostra pedagogia. Anem a parlar de per què personalitzem i de com personalitzem. Com portem aquesta personalització en el cor de les nostres aules. Bon dia a tots i a totes. Estem molt contents de ser aquí avui un altre cop amb vostès. Avui parlarem d'un tema que ens ocupa molt, que omple tots els idearis de les escoles arreu, i és el tema de la personalització. Tant Freinet com Montessori com molts altres pedagogs han parlat molt de la personalització, han parlat molt de la pedagogia que parteix de l'alumne i que posa l'alumne en el centre. Moltes escoles i moltes pedagogies noves s'han adscrit a aquesta moda, però la veritat és que des de l'Escola L'Horitzó la personalització és tot excepte una moda. La paraula personalització ja va néixer amb el propi projecte de l'escola a l'any 68 i el que s'ha anat fent és adaptant-lo als nous temps, entenent com es pot personalitzar cada vegada més i millor, adaptant-lo en els nous contextos. Avui estem aquí amb l'Anna Valero i la Guiomar Soler. L'Anna Valero és la directora pedagògica de l'escola i la Guiomar Soler és la persona que porta l'equip de psicopedagogia de l'escola, que és un equip importantíssim dintre de la nostra pedagogia. Anna, escolta'm una cosa, a veure, què entenem a l'horitzó per personalitzar? Doncs personalitzar per nosaltres és la via, és l'únic camí possible perquè hi hagi aprenentatge. Des de que l'escola va néixer, que va situar l'alumne en el centre, i per tant personalitzar vol dir conèixer molt bé l'alumne, saber quines són les seves necessitats, entenent també com és el món i l'entorn per ajudar-los a assolir el seu potencial màxim. És confiar també en que l'alumne trobarà el camí perquè assoleixi els seus propis objectius, a l'èxit, trobi el seu camí. Per tant, per nosaltres és la via, com deies, no? Per poder arribar a tot això. I només es pot fer d'aquesta manera, coneixent molt bé a l'alumne i situant-lo en el centre. Que és veritat que avui tothom diu situar l'alumne al centre, perquè no pots dir una altra cosa, perquè realment és la manera que pots ajudar que cada nen, cada nena, cada jove arribi al màxim, tregui la llum que té dins, no? Trobi els talents, els seus propis talents, i trobi el camí per crear un impacte personal en aquest món, no? En aquest món tan complicat. Ara m'adono que una de les coses que haurem de fer més en aquesta conversa serà tornar a donar sentit a paraules que ja estan molt utilitzades, no? Ens passa amb personalitzar i ens passa amb conèixer, no, Anna? Dius que s'ha de conèixer els alumnes. Guiomar, tu com creus que coneixem els nostres alumnes aquí a l'Escola L'Horitzó? Perquè al cap i a la fi, de mestres no som tants, tenim molts alumnes al davant. Com una escola, un mestre, una mestra pot arribar a conèixer un alumne? Sobretot amb la presència, no? La presència, l'observació, la coordinació entre tots els professionals, no? Que això és molt important. Jo penso que és la base de tot, perquè amb la suma de totes aquestes subjectivitats entre tots els mestres podem arribar a l'objectivitat. I d'aquesta manera és l'única manera que podem conèixer un alumne, perquè un alumne no serà igual amb un mestre que amb un altre. Al final el vincle és totalment diferent i les relacions són diferents per uns i pels altres. I de fet és que, ja ho sabeu, no? Sempre ho diem, els nens de l'horitzó i de tot el món, no? Són irrepetibles i cadascú té les seves habilitats, les seves fortaleses i la seva manera de gestionar també les seves emocions, no? I pel que és un nen, pel que és bo per un nen, el que és bo per un nen no és tan beneficiós per l'altre, no? Mm-hmm. Per tant, jo també diferenciaria entre el concepte igualtat i equitat, no? Quan parlem de personalització. Jo crec que al final no és oferir les mateixes eines a tots, sinó és conèixer, i a partir del coneixement, no?
oferir el que realment necessita un nen. I a mi que em ve molt la imatge de, dels nens, no? De diferents nens i nenes, amb un mur on volen mirar el sol, no? Volen arribar a veure el sol. I hi ha un nen molt alt que no necessita tamboret per poder arribar a veure el sol. Però hi ha un nen més baixet i una nena més baixeta que necessiten un tamboret. Mm. I hi ha un nen amb diversitat funcional amb una cadira de rodes que necessita potser una altra superfície, no un tamboret. Però és que potser el nen alt pot veure el sol per alçada, però potser no el pot veure bé perquè no hi veu bé, no? Necessitarà ulleres. Per tant, personalitzar també significa això, oferir a tots els nens allò que necessiten. També el nen alt, que necessita veure el sol, no? Amb les ulleres. Clar. Per tots, no? Clar, realment això només es pot fer en presència, perquè és veritat que això ho podrien signar moltes escoles, però la idea de presència és importantíssima a l'escola L'Horitzó. Ho hem parlat també en altres xerrades quan hem citat a Freinet, no? Aquesta confluència que hi ha entre l'escola i la vida. Si nosaltres concebim l'escola com una cosa que és indissociable de la vida, aquí els alumnes venen a viure i per tant aquí els alumnes venen també a expressar-se tal com són, no? Si se senten còmodes, si se senten com a casa, aquest sentit més democràtic de l'educació que parlàvem també en una altra xerrada, també tenen aquesta sensació de que poden mostrar-se tal com és, tal com són. És veritat el que deia la Guiomar, que moltes vegades no es mostren de la mateixa manera davant dels diferents mestres, i això és importantíssim. O quan els alumnes et diuen, és que això no és just, no? Perquè li has donat a un una cosa que no m'has donat a mi, i és veritat el que deia la Guiomar, no? O sigui, ells el que confonen justícia amb igualtat moltes vegades, i no és veritat, nosaltres no volem una escola que sigui igual per tothom, no. Si no, volem una escola que sigui diferent per tothom i que doni a cada alumne el que necessita en cada ocasió. Com es porta això realment als grups? Com es baixa? No? Perquè ara estem parlant molt a nivell com molt abstracte. Com es baixa això al dia a dia? Ara m'estaves fent pensar en el pla d'aprenentatge, per exemple. Clar. Els alumnes que venen des de petits a l'escola s'aprenen també a conèixer, a saber quines són les seves habilitats, a saber què els il·lusiona, a saber que se'ls fa més muntanya. Aleshores, el pla d'aprenentatge és una clau en l'escola, perquè cada alumne pot, evidentment, pactant amb el mestre, decidir què és el que vol fer i de quina manera, i aleshores el mestre busca els millors recursos. En aquests moments els alumnes ja veuen que no som iguals, que aprenem de maneres diferents. És com potser quan vam aprendre a anar amb bicicleta, vam necessitar una bicicleta d'una mida, amb les rodes grans o petites, era de colors diferents, i vam dedicar un temps, o més llarg o més curt, però vam aprendre a anar amb bicicleta. Doncs aquí sí. És igual, és que l'aprenentatge és això. Hem cregut que potser era una altra cosa i que es podia aprendre fent tots el mateix, de la mateixa manera i amb els mateixos recursos, i això és molt fals, no? Al Clar. contrari, cadascú aprèn d'una manera, i els nens això ho viuen des de petits en l'escola, i ells saben que per aprendre a sumar doncs hem fet servir aquest recurs o aquell altre, i que jo he dedicat un temps i que el meu company n'ha dedicat un altre. I a mesura que es van fent grans, ells tampoc, al contrari, valoren el fet que no fem per tots el mateix, i que a mi se'm dediqui doncs un temps, un espai, perquè els espais també tenen molt a veure, per poder fer personalització, té a veure la voluntat dels mestres en voler personalitzar, en voler descobrir què necessita cada alumne, en preparar els recursos que cada alumne ha de necessitar, i en no perdre de vista tampoc l'objectiu, perquè el que estem buscant és quin recorregut ha de fer aquest nen o aquesta nena per arribar allà. Clar. Que no, com deia la Guiomar fa un moment, no aplanar el terreny, fer que sigui fàcil. No, no, perquè quan hi ha esforç és quan realment, i quan hi ha un esforç i al darrere hi ha un èxit, és quan realment l'alumne s'esperona, no?, per seguir-se esforçant, perquè allò m'ha costat però me n'en surto, i perquè li hem demanat el que sabíem que podia arribar a fer, però li hem demanat el seu màxim, no? O sigui, l'escola no té un alt nivell perquè sí, sinó l'escola té un alt nivell
pedagògic per posar-te al servei de cada alumne, per dir, aquest alumne ara necessita això, aquest alumne ara necessita això, i això és el que és realment important. I els alumnes ho viuen des de petits i, per tant, jo crec que la percepció que tenen de la justícia o que els sigui igual que estiguem fent coses diferents perquè en el fons els estem demanant el mateix, això ja els sembla bé. És que és el que és natural, en fet, no? Sí, aquí ja, o sigui, només de tot el que has dit, crec que podríem fer 30 xerrades independents, eh? Però hi ha temes molt interessants. O sigui, el tema de conèixer, no?, que parlàvem abans, també és conèixer a si mateixos, que és una de les coses més impressionants que crec que té l'escola també, o sigui, la capacitat que tenen els alumnes de fer-se preguntes sobre el seu propi procés d'aprenentatge, perquè també a nosaltres ens dona moltes eines això a l'hora d'estirar-los, no?, que ells es coneguin bé, coneguin de quines maneres aprenen i quines són les seves passions, quines coses els atrauen i no, com per poder-los estirar. I també la manera com intentem, que això també em va al·lucinar molt, com s'intenta fer això. Tu parlaves del pla d'aprenentatge, no, que bueno, per les famílies que no coneguin el que és el pla d'aprenentatge, és com aquest pacte que tenen els mestres i els alumnes, sobretot el fan a primària, per veure quin pla aniran seguint per aprendre les coses que han d'aprendre, que això no vol dir que només aprenguin o només treballin allò que els interessa, sinó que amb el mestre ja pacten, no?, el que han de saber. El mestre té el currículum molt al cap i llavors entre ells van pactant a veure de quina manera i en quin moment van treballant cadascuna de les coses que han d'anar treballant. Aquesta simbiosi, aquest diàleg entre com és cada alumne i el currículum que s'ha d'anar seguint és un diàleg molt ric i molt interessant. I m'agradaria preguntar-li a la Guiomar quin pes té la part socioemocional en tot això, perquè en moltes escoles, per exemple, no, escoles d'on jo vinc també o així, la part socioemocional s'ha treballat com de manera independent, no? O sigui, una cosa són les assignatures, una altra cosa és l'educació socioemocional, que es treballa com si fos una assignatura a part. Com ho vivim aquí, a l'escola L'Horitzó? La part emocional i social està totalment integrada a l'escola L'Horitzó. I de fet, una de les funcions del servei psicopedagògic, que no només estic jo, també està la senyoreta Lorena aquest any, és poder programar, no?, i ajudar els mestres que puguin integrar aquesta part de manera transversal. Però de fet ho fem tots conjuntament, l'equip directiu i els mestres conjuntament, perquè tots estan interessats per aquesta part. És la base de tot, és com Maslow, no? Maslow deia, no és possible arribar a tenir una satisfacció, per exemple, econòmica, si realment jo no tinc una base, no em sento, no tinc on anar, on dormir, on menjar, o jo no em sento bé. Si jo no em sento bé, no podré desenvolupar-me més enllà, no podré escalar. Per tant, és la base de tot i tots ho tenim molt clar. I jo crec que és un dels valors que també volem transmetre. Realment, jo sí que diria que hi ha una cosa igual que fem per tots, que l'escola L'Horitzó vol transmetre sempre els mateixos valors a tots els alumnes. Però a partir d'aquí, els valors són els mateixos, però la manera de com arribar fins l'èxit, la participació, el compromís, és diferent per cadascun dels nostres alumnes. És que ens passa a nosaltres com a adults, és que és impossible, no? Un dia que tens un mal dia, que no has dormit bé, que t'has barallat amb la teva parella, que els teus pares no estan bé de salut, que és impossible que vagis a la feina i aprenguis coses o facis, no, la teva performance a la feina sigui bona. O sigui, a vegades demanem als alumnes que estiguin d'una manera que no estan, i embotir el coneixement, o sigui, no hi ha aprenentatge si no hi ha una bona base socioemocional on créixer, no?, on aquesta llavor es pugui desenvolupar. A mi també és una de les coses que més em va impressionar de l'escola quan la vaig conèixer com a mare, la integració que tenia aquesta part socioafectiva i socioemocional en l'aprenentatge, d'una manera molt natural i molt fluida. I moltes vegades sembla que en les etapes més, no, quan són més petits, això es dona de manera més natural, i que a mesura que van creixent i les coses es posen serioses, no, i hi ha un currículum a complir i uns continguts a donar i unes competències a assolir, llavors la part socioemocional queda com una mica més aparcada, quan en realitat són etapes, no, de moltíssima vulnerabilitat emocional i que necessiten molt d'acompanyament. I això es nota moltíssim. Quines altres pràctiques destacaríeu de l'escola que demostren, no, aquesta manera que tenim de personalitzar?
Diu que... Bueno, ben bé, al cap, una mica perquè també estàvem conversant ara amb l'autoconeixement de l'alumne, doncs estic pensant en les autovaloracions, per exemple, o l'autovaloració, no? On l'alumne pren consciència del que està aprenent, de com ho està aprenent, de si ho està realment aprenent o no, amb la reunió balanç que fem a primària, sobretot, amb aquest connectem que fem a primera hora del matí amb els alumnes de secundària, perquè que es coneguin els alumnes és molt important, que entenguin el sentit del que estem fent és un valor molt important, perquè ells són la clau, no?, de tot plegat. La relació amb les famílies també crec que és inqüestionable. El ser una escola volgudament petita ens permet conèixer molt bé també a les famílies, perquè deia la Guiomar, cada alumne és únic i repetible, cada família també és única i repetible, i hem d'aconseguir coherència entre l'escola i la família. Si tots anem en la mateixa direcció, si tots sabem i hem dissenyat aquest camí per on ha de caminar cada nen, segurament ens en sortirem amb facilitat. Per tant, també és molt important el poder tenir i establir una relació de confiança amb les famílies. Sí, no? Sí, el vincle família-escola pensem que és la base també, no? I també amb els professionals, potser que també treballen amb altres nens a vegades, no? Des del servei psicopedagògic. Clar. Nosaltres també ens posem en contacte, fem un treball en xarxa amb els professionals que estan també, o els agents educatius que formen part també de l'educació, no? dels nostres alumnes, no? Perquè l'educació no només és a l'escola, sinó que ja sabeu tots, no?, que també és de fora, no? I jo també diria la personalització, també faria èmfasi molt en l'avaluació, no? Personalitzem el tipus d'avaluació. No farem... Un exemple és molt fàcil quan parlem de la part física, no?, d'un nen. No seguirem els mateixos criteris d'avaluació per un nen que està sa físicament que per aquell que s'ha trencat una cama, no? Doncs no li exigirem el mateix, no? Estem personalitzant perquè aquest nen ara mateix necessita això, no? Però això no vol dir, també moltes vegades diferenciem, intentem... Volem diferenciar una mica el que és personalitzar i atenció individualitzada, no? La personalització no vol dir atendre individualment ratio 1-1, no?, a un alumne. Evidentment es fan, no?, sessions de seguiment individuals per vetllar pel benestar emocional d'un alumne, però personalitzar vol dir també evitar la segregació, no? Personalitzar no vol dir tractem aquest nen totalment a part, no? Sempre que podem intentem que tots tinguin cabuda, participació dins del mateix, no?, dins del mateix projecte, no?, dins del mateix espai. Que això és molt beneficiós per tothom, i pel mestre i també, no?, per alumnes que necessiten un cert tipus d'atenció més personalitzada i per alumnes que potser en aquell moment no ho necessiten, i o sigui, aprendre, no?, d'aquesta diversitat, d'aquesta heterogeneïtat, és poderosíssim. Tots els alumnes necessiten... Clar. Aquest temps personal, i tots. El que passa és que potser no tots els alumnes ho necessiten en el mateix moment. O sigui, sí que hi ha... No? Sí que hi ha, o sigui, aquest conèixer l'alumne, que dèiem, és com... Bueno, ara aquest necessita més la... Perquè al cap i a la fi, o sigui, com ha dit la Guiomar, no tenim una ràtio 1-1, aleshores al cap i a la fi estàs treballant amb molts alumnes alhora, no? I sí que hi ha moments en què hi ha un alumne que necessita més... Sí. Però generalment és veritat que la societat pensa que quan hi ha un alumne que diuen ja li va bé i qualsevol els invisibles. Espai, sí. ja va. Jo sempre em pregunto, i no podria anar millor? Realment l'has ajudat a descobrir quines són les seves habilitats, els seus talents, les seves passions, que tu deies, perquè a vegades doncs, és també molt important, no?, en aquest moment i en la vida. Per tant, tots necessiten que tinguem aquest moment de pensar qui és, no? Qui és l'Anna, què necessita i com li puc ajudar a que això surti, estigui aquí o estigui allà, on estigui. És veritat que moltes vegades es pensa en la personalització com alumnes que necessiten, no?, atenció diversificada, però és veritat que tots els alumnes necessiten aquesta personalització. És que no hi ha res més important que pugui fer l'escola per tu que ajudar-te tu a conèixer-te bé, a conèixer quins són els teus talents i a exigir-te, que és el que moltes vegades ho diem i sembla, o sigui, sembla com una frase com...
com si fos una frase feta, però té molt sentit, que és que els mestres, la manera que tenim d'estimar-los és exigint-los al màxim. O sigui, no ens podem conformar amb qualsevol cosa. I està relacionat amb el que tu deies de l'avaluació. O sigui, és que l'avaluació també ha de ser una cosa personalitzada i està relacionat amb el tema del sentit. O sigui, una avaluació que no té sentit o una avaluació que no està personalitzada no té sentit, no té un sentit profund. No, sí, és molt important en la personalitat per saber on estem i cap a on hem de seguir. Exacte. Aquest és el verdader sentit de l'avaluació. Exactament. I estava pensant també en converses que hem tingut en molts moments en què l'acceptació a vegades a la frustració, sí. Els estem preparant perquè acceptin que hi ha moments en què s'han d'entrebancar, s'han d'equivocar, i aquesta és una cosa que com a mestres tenim molt clar perquè no volem posar les coses fàcils. És que el que volem és ensenyar-los que quan les coses són difícils es poden aconseguir. El confiar molt en ells és importantíssim, perquè ells també, si ens veuen que estem confiant en ells, ho perceben, sí, ells ho perceben, i tant, són esponges. Clar, i perseveren més, i això també és molt important, no és com a mare, inclús, no? De dir, jo el que vull és que el meu fill sigui feliç, però ser feliç què vol dir? Sí. Quan tu li poses tot fàcil i quan tu no hi seràs, el que tu vols és que estiguin preparats per aquest món, no? I que quan s'equivoquin sàpiguen aprendre dels errors i tirar endavant i encara doncs, amb més impuls, no? I per tant, personalitzar, com dèiem, no és posar les coses fàcil. És arribar també a l'equilibri emocional, no? L'equilibri emocional també implica el jo tenir eines per poder afrontar els conflictes, perquè formen part de la vida també, sí. No? Els conflictes, i poder també ensenyar a tolerar aquestes emocions més desagradables totalment lícites, com són la frustració, sí, no? La tristesa, sí. I que hi són a la vida, no? I que hi són a l'escola, i són a tot arreu, i és acceptar-les, no? Malgrat la societat a vegades ens ha fet veure que hem de ser feliços, no? Però sí, clar que sí, però és que potser la felicitat és aprendre a tolerar, no? A gestionar, no? Autoregular tots aquests també malestars, no? Sí, hi ha moltes coses que es poden aplicar a l'escola, que nosaltres apliquem a l'escola, però que de fet, d'alguna manera crec que les podríem portar a casa també, no? O sigui, quines coses els hi podríem dir a les famílies per ajudar-los també a personalitzar-los, que tenim diversos fills, que són diversos fills diferents, que has de gestionar coses molt diferents que apareixen a casa i que moltes vegades tendim els pares i les mares a aplanar aquest camí, com dèieu, no? Que a vegades és més fàcil dir, mira, ja ho faig jo, que, no? Que deixar-los fer sols, o que a vegades és més fàcil dir, intervinc, i no? com podem ajudar a les famílies, i m'incloc jo i segur que el que em direu m'ajudarà molt a gestionar, no? Tot això i a entendre que la gestió emocional no vol dir evitar el conflicte, no vol dir, sinó donar-los eines perquè els puguin gestionar. Ja ho estàs dient una sí, mica, no? Sí, és oferir, no? Aquestes eines. També és important com a pares, no? Tenir un propi autoconeixement i dir, ostres, fins a on puc arribar? Necessito, sí. No? A vegades potser també hi ha pares que el dia a dia ens menja, no? I que a vegades necessitem eines i ajudes. També poden, no? Venir aquí a l'escola i poder parlar-ne. Nosaltres estem oberts a poder assessorar-los, a poder ajudar-los i a formar part d'això, no? I és justament el que has dit, Vero, és donar, sobretot també, autorregular aquesta por, no? al fracàs, la por al fracàs. És que justament és, no passa res, no? Els nens han de tenir petites oportunitats de fracàs, no? per poder aprendre a regular i a tenir eines, no? I juntament amb els adults a casa, a l'escola, podran tenir aquestes eines. Clar, som en l'entorn amable. On això ha de passar perquè evidentment aprenguin, amable. No? Sí, sí. Aprendre a volar, ensenyar-los a volar perquè hauran de volar, perquè si no els podrem portar sempre a sobre ni agafadets de la mà, per tant, com a famílies, que jo crec que les famílies de l'escola són famílies molt presents ja, perquè sí. Ja han volgut una escola que personalitzi pels seus fills, no? La presència és molt important, l'escoltar-los,
el potenciar les seves habilitats, no? Si tenen un talent, doncs busca com pots ajudar-lo que aquest talent encara floreixi més, no? I per tant, nosaltres tenim, penso que, doncs, sort amb que les famílies estan molt presents i que també tenen ganes de saber com poden fer perquè els seus fills doncs, realment siguin la persona que ja són, no? La persona que ja són, que creixerà amb aquest entorn harmònic, no? I amable. És molt interessant. El primer que ha sortit és que els pares i les mares també siguem conscients de les nostres pròpies limitacions. A vegades mirem molt cap a fora, no? I cap al fill i la filla i tal. Ens hem de recordar també de nosaltres fer el nostre propi treball també, no? Que això... Ens projectem molt, no? Clar. Aquestes pors i aquestes pors. Clar, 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 clar. Són esponges i, sí. I se les emporten també cap a ells. Sí. És difícil, no és fàcil, però per això també està l'escola, no? Per poder ajudar i... Sí. No ajudar, és que col·laborar, no seria la paraula ajudar, sinó col·laborar. És que la comunitat és importantíssima i la xarxa és importantíssima i quan diem que, no, que per l'horitzó no hi ha diferència entre l'escola i la vida, també ens referim a això, suposo, no? Que realment famílies i això, les entitats externes també que treballen amb els nostres alumnes, mestres de petits, de grans, els mestres petits que coneixen els alumnes grans, els mestres de grans que coneixem els alumnes petits... Aquesta sensació de familiaritat, de, no? O sigui, que de connexió. Totes, exactament, exactament. Exactament. Aquesta, això, aquesta connexió és que és una paraula preciosa per dir-ho, és veritat, sí. Sí, sí, l'escola és vida, és la vida, l'escola. És veritat que moltes vegades diem, l'escola és una preparació per la vida? No, no. L'escola ja és la vida. És la vida. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies. Realment, bueno, em passa sempre amb aquestes xerrades que sento que necessito temps per digerir totes les coses que surten perquè com a mare i com a mestra aprenc moltíssim. Crec que ha estat molt important posar un nou sentit a paraules molt grans, o sigui, han aparegut paraules molt grans que estem molt acostumats a fer servir però que de vegades les fem servir tant que es converteixen en una canya buida, que ja no, no, que ja no, no estan com ja desproveïdes del sentit inicial. Paraules com fracàs, com error, com personalitzar, com justícia, com igualtat, són paraules que sonen moltíssim en el món educatiu i que és important, crec, que les posem sobre la taula i que parlem com a mínim des de tota la humilitat però no, amb tota la contundència també de com nosaltres les fem servir aquí a l'escola a l'horitzó. Moltíssimes gràcies per aquesta estona. Moltes i gràcies. Fins aviat.